Hola, bona tarda, benvinguts a aquesta nova classe del curs d'Excel. Avui veurem introducció a macros. Començarem una mica a veure què són això de les macros i per fer-ho utilitzarem el fitxer que vam fer servir la setmana passada, on fèiem filtres avançats. Les macros són programes informàtics que fiquem a dintre d'Excel en aquest cas i que per tant ens permeten automatitzar una sèrie de tasques. Sempre que estiguem fent tasques a Excel que trobem que són molt repetitives, primer mirem si hi ha una funció que les faci, però si no trobem una funció que les faci, pensem que segurament les podríem arribar a programar d'alguna manera per dir-li a l'ordinador que fos ell el que les anés fent i en comptes de nosaltres haver d'anar repetint. Anem a veure el fitxer d'altre dia i us proposaré per què faria jo servir les macros en aquest fitxer que vam fer servir la setmana passada. El tinc aquí obert, perfecte. Llavors, el que he fet aquí dalt, tinc tots els filtres que em anava a construir, d'acord? Aquestes són les solucions, aquests 5 filtres d'aquí, el primer filtre el tinc aquí, el segon el tinc aquí, el tercer, el quart i el cinquè. Una de les pegues que té els filtres avançats és que sempre hem d'anar tornant-los a aplicar de nou, d'acord? Hem d'anar sempre a venir aquí, anar a dades, filtre avançat i tornar a seleccionar on tinc les condicions, d'acord? Llavors jo utilitzaré les macros per ja deixar-me puc assignar, per exemple, en uns botons, això assignat de tal manera que jo només hagi d'apretar un botó i ja se'm filtra, em faci la consulta que jo vulgui. Per tant, el que faré és, vindré, primer heu de tenir activada la pestanya de desenvolupador, si no, no veureu la part de macros, per fer-ho, botó dret a qualsevol lloc de la franja, personalitzar la franja, i aquí ens venim a desenvolupador. He d'activar, espereu que us ho faig més gran perquè ho veieu, aquí, desenvolupador. Perfecte, un cop ho tinc desactivat, li dono cada acord, i aquí fixeu-vos sobre aquesta pestanya de desenvolupador. Com farem nosaltres les macros? Les macros nosaltres les farem gravant-les, no entraré a trucar programació. Jo us he dit que és una mena d'introducció a macros perquè veieu el que és, el que fa i com us pot ser útil. Si algú amb això s'inicia en la bombeta, ostres, doncs a mi això em podria ser útil, després potser haurà de buscar més informació per veure com adaptar-ho exactament al seu cas, però pel que estem ara ens servirà d'introducció. Aquí dalt a l'esquerra, el que tinc és un botó enregistra una macro, que és el que em servirà per jo fer el pas una vegada i després poder-lo replicar cada vegada que jo cridi en aquest programa informàtic. El que faré és, clicaré aquí en registrar una macro, perfecte, em diu quin nom, em demana un nom, doncs demanaré el filtre 1, serà el nom de la meva macro. Faré 5 filtres, per l'exemple potser en faré 2 o 3 per no perdre molt ara el temps fer allargar més el curs, però faré un parell o 3 de filtres perquè ho veieu, vosaltres podeu completar els altres. Ok, llavors, a més em permet fer una adreçada de teclat, si jo volgués podria fer Ctrl 1 al primer filtre, Ctrl 2 al segon filtre, de tal manera que encara accediria més ràpid. Jo de moment no ficaré adreçades de teclat, però podeu ficar aquí una tecla. Si ho feu, jo us recomano que utilitzeu la majúscula, el Shift, de sobre el Control, per exemple, Ctrl T, però jugant amb la majúscula. D'aquesta manera no sobreescriureu cap adreçada de teclat que ja tingueu. Imagineu que feu Ctrl C, estaríeu sobreescrivint Ctrl C, que és copiar. D'acord? Llavors, si fos servir el Shift, sabreu que Ctrl Shift i una tecla seran les vostres personalitzades. Podríeu també dir-li una descripció i aquí triar on es guarda. Ara mateix ho farem en aquest llibre de treball per no tampoc contaminar la meva instal·lació d'Excel, la plantilla de macros de l'Excel en general. Li dic que d'acord i en aquest moment ara, fixeu-vos aquí ja s'està enregistrant. M'ha sortit un avís, més que res que això és el desar. El desar aquest fitxer necessitaré desar-lo amb un fitxer com a macros, perquè si no, no es guardarà aquesta informació que ara estem fent. Què és el que vaig a fer? Ara vaig a seguir els meus passos per enregistrar això. Ho he de tenir molt clar, perquè una vegada ja està enregistrant, si m'equivoco, quedarà enregistrat. Llavors el que vinc és a dades. Primer de tot vinc a esborrar el filtre que hi ha. I després vinc a opcions avançades de filtre. Perfecte, aquesta és la taula que vull filtrar. I el meu interval de criteris és el primer, que és aquest d'aquí. Li dic que d'acord, i ara ja tinc gravada la meva primera macro, que és simplement aplicar aquest filtre. Ara vinc a desenvolupador i aturo l'enregistrament. Torno a fer el mateix per la següent macro. Enregistro la macro i li dic filtre 2. Li dic que d'acord, vinc a dades, primer de tot esborro el filtre que hi hagi, vinc a opcions avançades i li dic que els meus criteris de filtratge són aquest d'aquí. I d'acord. Perfecte, m'aplica.
Ara aturo la gravació. Recordeu-vos sempre d'aturar, que moltes vegades no ens en recordem. Aturo l'enregistrament i torno a fer un altre enregistrament de macro. Enregistro una nova macro, li diré filtre 3, d'acord, vinc aquí a dades, esborro el filtre que hi hagi, opcions avançades de filtratge, i aquí els meus criteris de filtratge, que seran aquests d'aquí. Xile, Mèxic, Uruguai, amb acceptable. D'acord? I ja els tinc aquí. De moment aturaré aquí, m'he de recordar d'aturar la gravació de la macro, aturar l'enregistrament. Llavors el que tinc són 3 macros, 3 programes. Primer programa que fa? Selecciona la taula i aplica un filtratge avançat amb els primers filtres. Segona macro, aplica els segons filtres. I tercera macro, aplica els tercers filtres. Ara jo això, com us deia, m'ho podria assignar uns botons. Com ho faria? Doncs tinc aquí, també en el mode de desenvolupador, puc inserir un botó. I em ficaré un botó aquí, clico i arrossego, i aquest botó ja m'està oferint. Què vols que faci aquest botó? Doncs el filtre 1 serà aquest botó. D'acord, i aquí tinc aquest botó que li puc canviar el nom. I li diré filtre 1. Ara agafaré, insertaré també aquí, inserir un botó i el poso aquí al costat del filtre 2. I el relacionaré amb la macro 2. Ja m'ho està demanant ell, d'acord, i li canvio el nom i li dic filtre 2. I després vinc i insereixo un últim botó aquí al costat del filtre 3, que l'associaré a la macro filtre 3 i que li diré filtre 3. Filtre 3. Perfecte. I anem a provar si funciona. Jo ara vinc aquí, clico el filtre 1. Fantàstic. USA, Espanya, novel·la, poesia. Clico filtre 2. Poesia, Espanya, Xile, França. Poesia, Espanya, Xile, França. Perfecte. I clico el filtre 3 i Xile, Mèxic, Uruguai, acceptable. Per tant, de forma molt ràpida, no he de cada vegada estar generant els meus filtres avançats, tinc ja calculat tot això. Com us dic, és una manera de poder automatitzar. I ara, anar a desar el fitxer, perquè si ara el desés no em guardaria. Fixeu-vos, si jo ara li dic que m'ho guarda, em surt aquest avís, us el faré una mica més gran, es diu, les característiques següents no es poden desar en un llibre sense macros. Tens macros, tens un projecte Visual Basic de macros i no ho podem desar. Per tant, el que has de fer és per continuar desant el fitxer com a llibre de treball sense macros, feu clic ací, no, he d'anar a fitxer, desar com, i aquí desar-lo com a fitxer habilitat per macros, XLSM. I dono XLSM, perfecte, deso aquest fitxer. Ara sí, ja m'ha tret l'avís que tenia dalt i ara aquest fitxer ja el puc desar i el podré obrir. Si el tanco i l'obro, serà un fitxer amb macros. Perfecte. Doncs fins aquí la classe d'avui, el que us volia explicar, aquesta introducció a macros. Ho hem fet seguint l'exemple de la classe passada, però podeu passar en qualsevol exemple que vosaltres tingueu, que us trobeu que esteu repetint una tasca de forma contínua. Cada dia, quan jo em sento davant de l'ordinador, he d'actualitzar els enllaços en la base de dades del meu Excel. I he de fer botó dret, actualitza, després vaig a no sé quin full i copio no sé quines dades. Doncs tot això ho pots automatitzar, ho enregistres una vegada i després simplement li dones el botó a la drecera de tecles que t'hagis emmagatzemat i ja t'ho farà automàticament. Inclús fins i tot podríem configurar-ho perquè ho fes només encendre l'Excel, d'acord? Però això seria una mica més avançat. Però amb el que sabeu fins ara, podeu provar enregistrar les vostres pròpies macros d'allò que feu repetitivament i després mirar si us encaixen i com us podeu estalviar temps. Us asseguro que si trobeu, sobretot aquells que treballeu assíduament i que repetiu moltes tasques, us podreu estalviar molt de temps si investigueu una mica amb tot el tema de macros. Així que espero que us hagi servit. Si us ha agradat la classe, si us ha agradat, doneu-li like, m'animeu a seguir fent els vídeos com aquests i si us segueixen interessant aquest tipus de vídeos, el curs que estem fent, doncs subscriu-vos al canal i així us avisarà dels nous vídeos que anem fent. Res més, una forta abraçada, família, que acabeu de passar un molt bon dia.